Sí, la veritat que sí, que és un partit molt important i bueno, estem preparant-lo en de la millor forma possible perquè ho sabem, no? Sabem que si aconseguim els 3 punts, pues, bueno, ens arrimarem més a l'objectiu. I sí, bueno, sobretot això, no? Estar preparats per afrontar-lo de la millor manera, que crec que és el més important. Sí, bueno, penso que cada partit és diferent, però sí que és de veres que allí en un camp complicat contra un rival ja hem vist que és molt difícil de guanyar, doncs nosaltres vam tindre les nostres opcions. Està clar que intentarem des d'un principi dur la iniciativa, intentar encarrilar el partit, però bueno, el Llevant també és de veres que és difícil de guanyar. Entonces, pues, bueno, intentarem fer lo possible pa intentar aconseguir els 3 punts. Però crec que al final lo important és que intentem competir el partit, que intentem guanyar els 3 punts i a partir d'ahí pues, tot se veurà de forma diferent. Si competim bé el dissabte i guanyem els 3 punts, pues, podrem tindre una setmana amb més tranquil·litat, podrem afrontar el que queda de campionat pues, d'una altra manera, no? Per afrontar el que ve per davant, amb més alegria i això és el que volem fer, no? Intentar guanyar i sumar els 3 punts.